Moltes gràcies. Sempre és bo sentir-te i a més recordar això. Clar que sí, hem vingut a vendre els nostres discos i tant. Bé, dit això, honorable conseller, ara us toca el torn. En Francesc Xavier Vila és catedràtic de Sociolingüística Catalana i Política Lingüística de la Universitat de Barcelona i des de l'any 2021, fins a l'estiu del 2024, va exercir de secretari de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. En l'actualitat és conseller de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, però també és doctor, això no ho sabré pronunciar, per la Vrije Universitat de Brussels i ha estat director del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la UB i director de la xarxa Cruscat de l'Institut d'Estudis Catalans. Qui millor que ell per poder-nos ajudar a fer que el català sigui aquesta eina de vertebració social, com molt bé deia en Xavier, i ascensor social, com abans parlàvem amb en Marc, patró de la Fundació. Moltíssimes gràcies, conseller. Endavant. Vicepresident de la Fundació Vincle, empresaris, entitats, bona tarda. És un luxe donar-vos la benvinguda a aquesta primera jornada del català a l'empresa. Permeteu-me començar donant les gràcies a la Fundació Vincle, en primer lloc per haver impulsat un espai de diàleg i un espai de reflexió com aquest, amb un programa que realment fa goig i que ens permetrà abordar el paper del català en el teixit productiu del nostre país des d'una mirada pragmàtica, centrada en els reptes dels nous temps i atenta a les potencialitats que té la llengua. Però, a banda d'aquestes jornades, també us vull agrair tota la feina que feu per la normalització del català en el món empresarial mitjançant diverses iniciatives, i el manifest al qual feies referència fa un moment n'és una prova. Iniciatives com aquestes són importants per posar la llengua en el debat del món empresarial, perquè l'empresa és central en la vida i en la prosperitat de qualsevol país, ho és també per garantir la cohesió social i el benestar de la ciutadania i ho és inevitablement per garantir la viabilitat de la llengua pròpia. I és per això que a la Catalunya contemporània, si parlem d'empresa i de llengua, és inevitable que parlem de drets, de parlar de deures, però també suposo que hi estareu d'acord, també hem de parlar de llengua, immigració, força de treball. De fet, fa ben pocs dies que una de les grans patronals del país, concretament Foment del Treball, ha publicat un estudi molt interessant on s'explora la relació entre les transformacions sociodemogràfiques, el creixement econòmic i el benestar. Una relació estreta i complexa, no cal dir-ho, perquè els canvis poblacionals són centrals per entendre la competitivitat, la capacitat productiva i la sostenibilitat del teixit empresarial. Les empreses ho sabeu millor que ningú. El país necessita gent per créixer, per produir, per innovar, per sostenir l'estat del benestar i l'economia, i sovint es comet l'error d'abordar els reptes demogràfics de manera aïllada, sense posar la immigració en relació amb altres factors demogràfics clau, com l'envelliment, la natalitat o els impactes socials que tenen els moviments migratoris. A mi m'agradaria parlar una mica de tot plegat. De fet, les dades ens interpel·len. Segons el Centre d'Estudis d'Opinió, una de les grans preocupacions de la població, a banda dels temes com l'habitatge, té a veure amb qüestions com identitat i llengua. Quan una persona no pot ser atesa en la llengua del país al CAP o a un centre de salut privat, o quan no l'entenen en un establiment, quan parla en català, quan demana un cafè amb llet i li diuen «com?», no només es vulnera un dret, també genera desafecció, es genera frustració i es genera una sensació de distància que erosiona la confiança i dificulta la cohesió social. De fet, la darrera enquesta d'usos lingüístics de la població, l'any del 2023, mostra un retrocés de l'ús del català, especialment en determinades zones del país, un retrocés que està estretament vinculat al creixement poblacional i a les dificultats d'integració lingüística de la població que està arribant. I aquest retrocés té conseqüències emocionals per a la població autòctona que percep que la seva llengua perd presència en espais quotidians. De fet, les dades del CEO demostren que el fet que no respecti la disponibilitat lingüística, i això crec que és molt important de tenir present, la gran majoria de la població està plenament convençuda que s'ha de respectar la disponibilitat lingüística, és a dir, el dret a ser atès en català, de fet, en llengües oficials. I el fet que de manera àmplia sovint no s'estigui respectant és un factor de preocupació creixent entre la població. I, a més, el fet que no respecti la disponibilitat lingüística, i això crec que és molt important de tenir present, la gran majoria de la població està plenament convençuda que s'ha de respectar la disponibilitat lingüística, és a dir, el dret a ser atès en català, de fet, en llengües oficials. I el fet que
I en aquest context, l'empresa té un paper clau, perquè sempre l'ha tingut, en la integració lingüística. I m'agradaria recordar que aquest és un paper que històricament l'empresa ha complert. Les grans onades migratòries dels anys 29, dels anys 50 i 60, de fet, molts d'ells es van integrar lingüísticament, van adoptar el català a les persones que venien de la resta de l'Estat, es van integrar gràcies, sobretot, al món del treball. Fins i tot en moments en què el català no era oficial, milers i milers de persones arribades d'altres territoris van aprendre català de manera espontània. I per què ho van fer? Doncs mireu, ho van fer a les fàbriques, ho van fer als tallers, ho van fer als comerços, ho van fer amb els companys de feina, però també ho van fer amb els clients. I ho van fer també perquè els empresaris, en aquell moment, van ser capaços de transmetre a la gent que estava arribant la conveniència, la utilitat per tots plegats, per l'empresa i per ells, d'aprendre català, de sumar-se a la llengua del país. Com a secretari, com a conseller, he pogut conèixer, he tingut l'oportunitat de parlar amb molts empresaris i conèixer tota mena d'històries. Històries de, no cal dir noms, però m'explicava un gran empresari, fill d'una nissaga, explicava com el seu pare, als anys 40 i 50, transmetia, i 60, transmetia als treballadors la importància d'aprendre català i fins i tot ho tenia present en aspectes com els ascensos a la feina, perquè aquest aprenentatge de català, tècnicament en diem, indiciava, era un indici d'una lleialtat al país, d'una voluntat de formar part d'un projecte col·lectiu. O, per exemple, una que em va arribar a l'ànima, un empresari que explicava: hem descobert com el meu pare, això ho van descobrir quan la neta va fer el treball de recerca i va regirar els papers de l'avi, empresari, diu com el meu avi no només potenciava que els treballadors aprenguessin català, és que els feia classe ell mateix. És que era ell mateix i que duia una part de la documentació en català en ple franquisme. D'històries com aquestes, d'empreses on els treballadors eren convidats a aprendre, n'hi ha centenars de milers, i si voleu ho podem veure des de l'altre punt de vista. Segurament heu sentit en Justo Molinero, ho dic perquè ell ho ha explicat més d'una vegada, explicant que ell va arribar i com anant jovenet es va posar a treballar en una botiga i va, xicot espavilat, primera va detectar que parlaven una cosa diferent, punt número 1, i segona, va tenir dos elements que van fer que aprengués català. Un, que ell era prou llarg, i dos, que el propietari de la botiga li va dir: noi, espavila't, que amb les clientes catalanes hauries de parlar en català. Resulta que en els darrers temps, enmig de molts canvis, aquesta enorme capacitat d'integració lingüística de l'empresa s'ha afeblit considerablement per diverses raons i és absolutament imperatiu que treballem per recuperar-la. L'empresa ha de tornar a assumir plenament la seva responsabilitat en la integració lingüística de les immigracions. Perquè, mireu, de vegades es diu és que el català ha deixat d'estar lligat a l'ascensor social i cal dir-ho clarament, l'ascensor social sou vosaltres. És a dir, el mecanisme d'ascens social és el món de l'empresa. I és per això que necessitem que l'empresa s'assumi a la tasca de reforçament de la llengua. Ara hem fet un primer pas en aquesta direcció i el primer pas ha estat la signatura del Pacte Nacional per la Llengua, un gran acord en què el que hem fet és, amb el concurs d'especialistes, amb el concurs de responsables polítics, de responsables del món del treball, del món de l'empresa, hem escanejat la realitat social, l'hem dividida en 21 àmbits, entre els quals n'hi ha un que és l'àmbit d'atenció al públic i un altre que és el món de l'empresa, i hem establert tota una sèrie de línies de treball, una sèrie de mesures per aconseguir que el català torni a reforçar en aquests àmbits. Però, si no l'heu signat, per cert, és el moment publicitari, si no l'heu signat, esteu plenament convidats a signar-lo, el pacte, però ara cal anar molt més enllà. I sabem com fer-ho,
però ens cal el compromís actiu de les empreses per materialitzar totes aquestes línies que fan que el català sigui llengua de feina, que sigui llengua d'atenció al públic, llengua de progrés professional, llengua de la retolació. Hem de transmetre als treballadors els beneficis que genera l'aprenentatge de la llengua, igual com ho fem quan cal amb l'anglès o amb altres competències professionals. Des de la Generalitat, òbviament, estem en marxa per facilitar-vos-ho. Tenim ja una línia en marxa perquè les empreses dissenyin els seus plans de gestió lingüística. Volem donar suport a la redacció dels contractes col·lectius en català. Estem rellançant molt a fons tot el que és el sistema d'ensenyament i dinamització del català per persones adultes. I aquest rellançament implica, d'una banda, el reforçament del consorci, però segon, també, buscar la complicitat perquè el món de l'empresa aprofiti els recursos que ja existeixen i n'hi posem de nous per poder convertir l'empresa també en un lloc d'aprenentatge de la llengua. Estem preparant també una campanya d'informació i de foment de la llengua que tindrà en el món de l'empresa un punt important. Però torno a dir-ho, en l'impuls de totes aquestes actuacions necessitem imperativament el suport de les empreses i la complicitat de tots els agents del teixit productiu del país. De fet, Catalunya es troba en una cruïlla bastant decisiva de la seva història. Gairebé podríem dir que en una disjuntiva. En funció del que fem, podem continuar sent un país d'integració, vertebrat entorn de la llengua i els valors que ens han convertit en un motor econòmic d'Europa, o bé podem convertir-nos en una societat descohesionada, en una no societat, una suma de comunitats separades, potser segregades, que van acumulant greuges i ressentiments les unes amb les altres. Si recordeu Blade Runner, doncs per què no? Si volem una societat cohesionada que sap integrar amb eficàcia les noves onades d'immigració, l'enfortiment del català com a llengua d'empresa i de serveis és fonamental. I hem de fer, i ho sintetitzo en una doble fórmula, el català ha de guanyar prestigi, però quan diem això què volem dir? Que ha de guanyar valor simbòlic, és a dir, hem de veure que aprendre català permet formar part de l'equip i ha de guanyar valor instrumental, ha de donar uns rèdits. I, com dic, un dels motors bàsics per aconseguir-ho és l'empresa. Aquesta crec que és ara mateix una de les grans responsabilitats socials de les empreses pel que fa a la llengua, perquè més enllà d'atendre adequadament la clientela que vol ser servida en català, i això és una aposta important que ha de donar beneficis econòmics, l'empresa és, torno a dir, la principal institució d'integració social i lingüística de les persones adultes. I, per tant, necessitem que sigueu capdavanters en aquest terreny. Volem que l'empresa sigui capdavantera a fer servir el català com a eina de treball, que sigui la primera a reclamar que sigui llengua d'atenció al públic, i sé que això que estic dient demana un esforç, però ens enganyaríem si creguéssim que existeix una via per a la integració low cost. Aquesta via no existeix i ens hi juguem molt. O sigui que, efectivament, us demano esforç i compromís, però és que crec que si algú sap el que és esforçar-se, sou vosaltres. Sou vosaltres que aixequeu la persiana, sou vosaltres que preneu decisions i preneu riscos. Per això us demano que ens ajudeu prenent el colideratge, perquè el futur de la llengua, com el futur del país, no està escrit. El futur de la llengua i el futur del país el construïm cada dia entre tots, amb les decisions que es prenen a les conselleries, però amb les decisions que es prenen també als consells de direcció i que es prenen també a la rebotiga. El futur de la llengua el construïm entre tots i les vostres aportacions són un maó absolutament imprescindible per construir aquest país. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies. No. Ja l'agafo jo. Això de l'empresa és que té molta volada, ja ho veieu, eh? Moltíssimes gràcies, honorable conseller. Bé, seguim amb aquest, ara ja, primer bloc del que serien el contingut d'aquestes primeres jornades. I què millor que fer-ho amb una xerrada que ens posa el focus en un dels grans pilars de l'empresa, com és la responsabilitat social corporativa. En aquest cas concret, la llengua forma part d'aquesta RCP, és importantíssima. Per això comptem amb un expert com Josep Maria Canyelles, és director del Respon.cat,
i a banda de ser patró de la Fundació Vincle, que ens parlarà de la llengua com a part de la responsabilitat social corporativa de l'empresa. Ell té un màster en polítiques públiques i socials de la Universitat Pompeu Fabra, Johns Hopkins University, i ha desenvolupat la seva experiència professional als 3 sectors, el públic, el social i el privat, cosa que li dona una bona barreja i una bona expertesa. Ell és expert precisament en responsabilitat social de les empreses i organitzacions des del 2004, que és des del moment que es dedica a promoure aquesta RC per mitjà d'iniciatives com responsabilitat global, i és director de Respon.cat, com us deia, que és una iniciativa empresarial per a aquest desenvolupament a Catalunya de la RCP. També és soci consultor de Vector 5, Excel·lència i Sostenibilitat, i també assessora en polítiques públiques a organitzacions empresarials. Per tant, com veieu, és la persona més indicada per parlar-nos d'aquesta responsabilitat, d'aquesta RSPC, a l'empresa, en aquest cas la llengua. Moltíssimes gràcies, Maria, tot teu.